La nostra primera còmica no necessita presentació. És la còmica preferida dels valencians, segons una enquesta que va fer ella als seus amics i als seus gats. Va guanyar per majoria simple perquè un dels gats, Leo, el negre, havia eixit a passejar i no li va eixir bé la votació. Amb tots vosaltres, Carol Tomàs! Què tal? Mira, borronàstic. Què tal? Bona nit. Com estem? Molt bé. Que bonicos esteu tots, mare meva. Bueno, primer que tot, perdoneu, que si vegeu que en mitjà del monòleg me quedé dormida, no patiu. O sigui, me pegueu un crit, així, i jo, saps? I pam, i m'alce perquè no, pues explique que no sé què em passa, nena, que ara per les nits dorm molt poquet i després vas pel matí, vas tot el dia perduda, més perduda que un cacauet a la boca d'un abuelo. Ja veus tu que diuen això, que tinc insomni. Jo, que fa uns anys dormia com un koala acabat de sopar. No, en sèrio, jo abans dormia com una cistelleta de gatets al costat d'una ximenella. Que bonic és això, que dona calor. Sí, jo ronejava i tot. T'ho jure, no sé com, però ho feia. Jo que vaig dormir tant un dia que va vindre a despertar-me un príncep blau en un bes. I jo li feia, 5 minutets més, per favor, al príncep. Total, que jo dormia molt abans. Mira, jo he arribat a dormir-me cantant-li una nana a la meva neboda, quan era xiconina, que la pobreta ho passava mal, perquè, clar, jo començava... Duérmete, niña, duérmete ya, que viene el coco y te... I la xiqueta, que ve el coco i què? I què? I què passa? Què em va fer? Què me va passar? Què me va passar? I jo em despertava... Clar, jo em despertava i continuava. I te comerà, que em minxarà, pues se va a dormir la figata tia, saps el que vull dir-te? No me dorm. Una moguda, diu, mira, m'ha cagat, ves torcar-me perquè ja l'insomni ja el tenim les dos. Sí. Bé, doncs pareix ser que conforme te vas fent major, dorms menys. Que això mos passa a tots, menys a Ximo Bayo. Ximo Bayo no ha dormit des del 83, saps? Ximo Bayo... Claro. I pot ser que siga això, de veres, que dormim menys conforme se fem majors, perquè s'heu fixat els abuelos i les abueles majors? Estan així com diguent-se, està dormint? No! No dorm. Igual és que tenen por per si... Saps el que vull dir? No, però jo... Però és de veres, no? No vas a... O si no, intenta llevar-li el comandament de la tele a una abuela. ¿Sí o no? Jo m'ha passat amb ma abuela, estar ma abuela ahí de... Toca, abuela, que has acabat de dinar, ala, sentes-hi una miqueta i veu la tele, sí, fia meua, i quedar-se així en aquella... Que tu la veus, que diu, li caurà el cap. A aquestes li cau el cap. I quedar-te així i tal, i començar a roncar. Però uns ronquits! Nena, uns ronquits d'un 5,4 en l'escala Ritzler, i això... La visió. Nena, una energia en el ronquit, una energia, que me carrega la tablet i el mòbil me carrega l'energia. Vale, i tu dius, està dormint o va petar, una de les dues. Vale, i tu t'acostes i intentes llevar-li el comandament de la tele i en seguida fes se fica bé la banca, els ulls oberts i així oberts, que les celles li peguen en el topet del monyo.
pam, aixina, si aixina o no? I te chilla l'abuela i te fa, ¡Isquia! Que estava veig en l'alqueria blanca! I tu, espera, i tu li dius, abuela, l'alqueria blanca, però si has començat el capítol i tu no has segut ni el riu de Pedres d'Avia Dolça a la vora d'una muntanya gegant, què m'estàs contando? Home! I per a poder dormir he provat de tot. He provat unes pastilles... Calla, això és per contar-ho. Se'n recordeu d'un anunci que eren unes pastilles per dormir, que tu te les prenies i de sobte eixien ovelles? O sigui, tu te les prenies i tenies borregos pel quarto, saps? Que clar, jo vaig pensar, dic, hòstia, jo no m'he drogat en la meva vida, però això té que ser com menjar-se un tripi segur. O sigui, segur que sí. Mira els joves com aplaudixen. La gent major diu tripi? Bueno, no passa res. Ho busqueu. Però no recomane, no recomane aquestes pastilles, no, perquè tu t'adons i tot molt bé, però pel matí tens que replegar les merdes de borrego per tot el quarto. No, xica, no compensa. No. O imagina també que estàs contant ovelles i te quedes dormida mirant la tele, mirant, per exemple, un programa de cuina. Quin? Un dels 2.000 que n'hi ha. Cartes en xoc, perquè queden cartes, ¿vale? I estàs ahí mirant cartes en xoc i te quedes dormint i, clar, de sobte ix un plat de cordero al horno. Xica, i és l'ovella que tu havies contat, que l'havies agarrat carinyo, i tu dius, borreguín, i no dors tampoc, saps? Perquè... No pots. Així no he descartat, comptar ovelles, mirar la tele, tant, no drogar-se, tampoc. O sigui, res. I damunt la gent, perquè ara parlant en sèrio, el tema de l'insomni és una enfermetat. El que passa que la gent, com no tal, no ho té. La gent ho agarra com dir-te, no com una malaltia, sinó ho relaciona més amb una mala vida. I t'ho fa saber. Tu estàs al treball, estàs així, i dius, tal, i enseguida el de sempre, que sempre hi ha un a l'oficina, que dius, te rebente, eixe. Ixe. Ixe te diu, ai, quines festes ens peguem, Així no vas tot el matí mig dormint, que tu dius, perdona una cosa, José Vicente. En el cas de que jo em pegara festes, lo del ens peguem, en quin moment has pensat tu que jo et convidaria a tu en lo mal que em caus? Per començar. A veure. I una altra cosa que diuen, i que apel·len també a la mala vida, és que en compte de pensar que és una malaltia, te diuen, que no pots dormir. Això és perquè no tens la consciència tranquil·la i alguna cosa roïna, alguna cosa roïna hauràs fet i t'està rondant pel cap. Que tu penses, mira, si fer coses roïnes i tindre l'enrònia traguera la son, algun polític faria sense problemes el torn de nit de la Ford d'Almussafes. Això t'ho dic jo. Què? I després estan els comprensius. Mira, perdoneu, però jo no puc anar. Aquestes persones que ho simplifiquen tot i alegria, ¿vale? Que tu li contes la teua malaltia, tu li dius que el problema d'insomni i ell te contesta, tranquil·la, xita't i ja et dormiràs. Diu, no li rebentarà el cap? Oh! Que ràbia! Que ràbia donen aquestes persones! És com quan estàs en casa en 40 de febre, en calentura, mig morint-te del constipar, de la grip que portes, i ho fiques en Facebook i algú te fica, cuida't. Oh! Que ràbia, que tu dius, xica, no ho havia pensat. Mira,
un mes que porten el moc penjant. Oi! I era això, cuidar-me. Bueno, i saps el que més ràbia me dona d'aquestes persones? Que segur que quan se'n van a dormir fiquen el cabet al coixí i es dormen a la primera. I dius, me caga la puta! Oh! És que s'eixina, és que s'eixina. Ai, senyor. Em costa molt dormir, i sobretot perquè he vist dalt d'un casal faller. L'altre dia, el diumenge, diuen, de febrer, l'últim diumenge de febrer. I ja anaven ells, saps? I jo, clar, què passa? Piripipipipipipipi. I me costa alçar-me, obrir així a la finestra i me'l veig pirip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 i. I jo, piripipipi, què? I me fa un fallero, diu, és que avui és la cridar. Dic, nena, pues crideu-me vaig ser que estic dormint, hosti. Bé. Oh. Perquè els falleros, molt bé, sa mare del fallero, una santa, però ell, bueno, me vaig a dormir, no us ho dic un altre dia. Toqueu algo. Adéu, Alcira.